Més d'un miler d'ossos, joies i nombroses peces de ceràmica. Aquests són els resultats de la primera fase d'excavacions que ha realitzat un equip d'arqueòlegs a Sant Pere de Vilamajor, unes tasques que han durat gairebé mig any i que han fet de forma desinteressada. Hem estat treballant no només a treball de camp, que han sigut 2 mesos aproximadament, sinó en treball de laboratori, que això engloba tot el que és l'estudi de la ceràmica, la seva neteja, el dibuix, fotografiat, després el que seria la realització de la planimetria del jaciment, totes les plantes i seccions que s'han de fer de les restes que hem localitzat, i sobretot la redacció de la memòria científica que s'ha d'entregar a la Generalitat de Catalunya un cop enllestida la intervenció. Els arqueòlegs calculen començar la següent fase d'aquí a un mes, amb l'objectiu de descobrir si les troballes pertanyen a la primera església de Sant Pere.